doncs, el ple municipal extraordinari per escollir els membres de les meses electorals i haig de passar a la seva lectura. Sorteig de membres de mesa. Municipi Sant Feliu de Codines, districte 1, secció 1, mesa A. Nom del local electoral, síntesi La Fonteta, adreça plaça Josep Humbert Rosàs, número 1. President o presidenta, número d'ordre de la llista, José Manuel, és el número 47 de la llista, això ja no ho llegiré més, perquè sapigueu que s'ha anat fent, doncs, han anat saltant a la llista, i el nivell d'estudis és de 2 a 4 tots, i és José Manuel Arias Vázquez. El primer suplent de president d'aquesta mesa, Gabriel Benito Raya, i el segon suplent de president de la mesa A de la secció primera del districte primer, José Jimeno Collado. El vocal primer és Emília Jou Font. I el vocal primer, el suplent de vocal primer, Mireia Herrada Martínez. I el segon suplent, Raquel Hernández Utrilla. I el vocal número 2, el titular és Francisco José García Santolaria, el suplent primer, Marià Hispano Vilaseca, i el suplent segon, Raúl Carrero Huitral. Ara anem al mateix districte primer, sabeu que Sant Feliu són 2 districtes, el que separa la carretera, llavors entra per aquí pel torrent, diguéssim, pel que seria el torrent de l'Escletxa, i va amunt cap a l'avinguda Escoles. El districte 1 és a la dreta, el districte segon és a l'esquerra, i llavors hi ha dues seccions a cada districte, i les meses A o B van per cognom. Llavors, del districte primer, secció primera, la mesa B, és Sílvia Permanyer Argemí, la titular de presidenta. El primer suplent, Roser Roca Garcia, i el segon suplent, Pere Llagonar Figueres. El vocal primer és Carlos Adón Servent Mañas, és el Carlos Servent, el de Navarra, Adón, Carlos Adón Servent Mañas. I el suplent primer és Maria Isabel Salvatierra i el segon suplent, Francesc Vinyals Miralles. I el vocal segon, la Noemí Pous Espín, el primer suplent de vocal segon, Natàlia Tena Fuente, i el segon suplent, Montserrat Moro Serra. I ara anem al mateix districte primer, la secció segona, la mesa A. I el president que proposa l'ordinador és José Manuel Fernández Robledo, el primer suplent Eva Chacón Fernández i el segon suplent Joan Codina Berengueres. Llavors, el vocal primer és Marta Fuster Rull, el primer suplent de vocal primer Jennifer Fuentes Velasco i el segon suplent Sergi Capdevila Nortes. El vocal, com veieu, tots són gent del poble. El vocal segon, el titular és Gabriel Eduardo Jurado Sevilla, el primer suplent és Sandra Carrillo González i el segon suplent Montserrat Franquesa Soler. I seguim el mateix districte primer, la secció segona i ara la mesa B. El president és Francesc Humbert Macià, crec que està a Brasil, per tant no podrà ser-hi. El primer suplent de president és Maria Carmen Vinyes Fernández i el segon suplent Roger Madurell Costa. Llavors, el vocal primer és el titular Carles Zaragoza Amores, el primer suplent Maria Teresa Tello Bronchal i el segon suplent de vocal primer Ramon Pérez Noel. I el segon vocal, el titular és Isaac Laprea García, el primer suplent del vocal segon Jordi Vila Galtés
I el segon suplent del vocal segon és el Miquel Yuste Lapeira. Ara anem al districte segon. Comencem per la secció primera. La mesa A, president Javier Conde Fàbregas, el primer suplent de president Sandra Carrera Candelas i el segon suplent Rafael Jiménez Vilchez. De vocal primer, el titular Daniel Gascón Romeu, el suplent del primer vocal Oriol Jiménez García, i el segon suplent del primer vocal, Maria Teresa Alibés Andilla. Pel vocal segon, el titular es proposa Maria Luz Fernández Gómez, el primer suplent del segon vocal d'aquesta mesa, Oriol Herrera López, i el segon suplent del vocal segon, Maria Carmen Benítez Maldonado. I ara anem a la mesa B del districte segon, secció primera. Presidenta Immaculada Torralba Jordà. Llavors, el suplent de president, Maria Serra Plana, i el segon suplent, Maria Antònia Pedregosa Bernet. Llavors, de vocal primer, el titular Irina Miró Rodríguez, el primer suplent del vocal primer és José Ramírez Giraldez, llavors el suplent segon de vocal primer, la Carla Lloberes Costa. I el vocal segon, el titular Maria Cristina Meia Mariner, de primer suplent de vocal segon, l'Andrea Vivancos Requena, i de segon suplent de vocal segon, Jorge Vidal La Rosa. Clar, que són tots coneguts, clar, alguns estan aquí, per aquí a la taula, no? Vull dir, tiets i parents, no? Llavors, del districte segon, secció segona, la mesa A, president Jaume Grau Vilardell, el suplent de president Eduard Grau Rovira i el segon suplent de president Ainara Bocanegra Algarra. I llavors, de vocal primer, el titular Andrés García Ocaña, el primer suplent del vocal primer Pedro Ferreira Álvarez i el segon suplent Joan Capa Pedrós. Llavors, vocal segon, el titular Lorena Fernández Rodríguez, el primer suplent de vocal segon Elisabet Godoy Verdaguer i el segon suplent de vocal segon, el Ricard Coca Alarcón. Llavors tenim d'aquest districte segon, secció segona, mesa B, el president proposat és Cándido Adolfo Morales Duque, el suplent Sílvia Torres Soler i el segon suplent Antoni Trinchet Alfonso. Llavors, el vocal primer, el titular Joan Lloberes Lloberes, el primer suplent del vocal primer Oriol Perareda Casablanques, i el segon suplent del vocal primer Remedios Ramírez Giraldez. Llavors, tenim el vocal segon, el titular proposat és Jorge Ruiz López, el primer suplent del vocal segon és Òscar Prado Torres i el segon suplent del vocal segon, Marta Pinyol Coll. I amb aquest nom hem clos totes les meses electorals.